Permeteu-me que us sorprengui. Heu de saber que estudio la malaltia del Parkinson i un tipus de parkinsonisme infantil. Ho faig mirant les neurones de persones amb aquestes malalties. Espereu, espereu. Aquesta no és la sorpresa. I si us dic que ho fem a partir de cèl·lules de la pell dels pacients i mitjançant una mena de viatges en el temps... Soc el David Pinyol, estudiant predoctoral del grup de cèl·lules mare i neurodegeneració de l'IDIBELL. Malauradament, tothom ha sentit a parlar de les malalties neurodegeneratives, com la del Parkinson o la de l'Alzheimer. Es tracta de malalties en què algunes neurones van deixant de funcionar correctament. Les persones, a poc, van perdent la capacitat de dur a terme tasques del dia a dia, fins que finalment moren. Per entendre aquestes malalties, fins ara, només podíem estudiar les neurones dels pacients que havien mort i que havien donat el seu cervell a la ciència. Per tant, només teníem coneixement de les etapes finals de la patologia. Llavors, com podem investigar el començament i l'evolució de la malaltia? Creieu que podem jugar a ser Dr. Frankenstein, obrir el cap d'un pacient viu per treure-li un tros de cervell, cosir-lo i aquí no ha passat res? Segur que no us faria gaire gràcia. Doncs els pacients tampoc. Com ho fem, el nostre grup de recerca? Doncs fem que les cèl·lules viatgin al seu passat i retornin a un futur diferent, com a la pel·li de Retorn al futur. Aquesta tècnica permet agafar cèl·lules adultes, de la pell en el nostre cas, i transformar-les en cèl·lules mare pluripotents induïdes, iPSC, que poden donar lloc a qualsevol altra cèl·lula del nostre cos. Totes les cèl·lules del nostre cos comparteixen el mateix llibre d'instruccions, el mateix genoma o ADN. Així, un pacient de Parkinson que presenti errors genètics en les seves neurones també els presentarà en les seves cèl·lules de la pell, malgrat que aquestes cèl·lules no es vegin afectades en la malaltia. Per tant, les cèl·lules pluripotents que obtenim al laboratori també contindran aquests errors i sense haver obert el crani d'una persona. Ara sí, podem estudiar la malaltia des d'un inici, buscant la possible causa i observant com evoluciona fins al punt final. Però aquí no acaba tot. Si només obtinguéssim neurones, podríem fer uns pocs estudis, però creixerien planes en una placa de Petri, com aquesta. Però el cervell és un òrgan en tres dimensions, amb una gran varietat de cèl·lules. Podríem fer créixer un cervell en una placa de Petri? Sí. Al laboratori, agafem aquestes cèl·lules mare i fem que s'aglomerin, es multipliquin i madurin en una estructura tridimensional anomenada organoide cerebral. Ja veieu que no és igual que un cervell. Per començar, són molt més petits, com a molt d'uns pocs mil·límetres. Ara bé, sent tan petits, contenen al voltant d'un milió de cèl·lules. Les cèl·lules s'estructuren seguint els mateixos patrons que un cervell durant el desenvolupament fetal. Fins i tot, són capaços d'establir connexions neuronals i presentar activitat neuronal com en un cervell viu. No patiu, que de moment no estem creant cap intel·ligència artificial com la del ChatGPT, però sí que podem reproduir la malaltia des d'un inici, mantenint l'estructura 3D com en el cervell, i fins i tot podem arribar a fer proves de fàrmacs experimentals que podrien funcionar en pacients. Com veieu, el futur és molt prometedor.